Pneumàtic Soler. Reparació i venda de pneumàtics, equilibrats, alineats i mecànica ràpida. Canvis d'oli i revisions. Ara també servei per a motocicletes. Situats a la plaça Esport sense número de Sant Andreu de la Barca, al costat del poliesportiu 11 de setembre. Qualitat i servei per una conducció segura. A les 12 del migdia de dilluns s'havien convocades diverses concentracions a les portes tant dels ajuntaments com dels instituts de Sant Andreu per condemnar la violència policial que es va viure ahir 1 d'octubre, jornada del referèndum. Un centenar d'estudiants de batxiller de l'Institut del Palau han sortit a les portes del centre educatiu. Els alumnes de batxillerat i també el professorat, personal PAS, personal de secretaria. Tots hem estat convocats a fer una aturada de 15 minuts donat els fets que van succeir ahir a Catalunya. A les portes de l'Ajuntament, on també estava convocada a les 12 una concentració de rebuig a l'actuació policial d'ahir, s'han viscut moments de tensió quan hi ha hagut un intercanvi de retrets entre algun dels ciutadans presents, el regidor d'Esquerra Republicana Sebastià Santos i l'alcalde Enric Llorca. Estem una mica exaltats. Estem encara adolorits. Ho he dit amb el petit discurs que he fet al principi. El plat de la balança del sentiment de la repressió que vam patir està pesant molt. Hi ha nervis, hi ha molts de nervis, perquè aquests dies ho hem passat molt malament. Jo en aquest moment he vist una dona que s'estava discutint amb l'alcalde, li he anat a apartar, i en aquell moment he rebut amenaces. Les amenaces no han de rebre cap persona, i en el meu cas, que sóc un carrer elèctric, encara menys. Minuts després d'aquesta concentració, Enric Llorca demanava diàleg i condemnava qualsevol tipus de violència. Independentment del que va passar ahir, independentment del que pugui passar aquesta setmana, doncs haurem de conviure en aquest poble. I hem de rebutjar l'odi com a argument, l'agressió i la desqualificació com a argument. Hem de fomentar el diàleg i hem de fomentar l'acord per tirar endavant. Recordem que dels 3 col·legis electorals previstos a Sant Andreu, tan sols es va poder votar, i amb moltes dificultats, a l'Institut Montserrat Roig.